De la zona franca a la Marina és un llibre que reivindica la identitat d'aquest barri, que en aquests 100 anys, 1925-2025, ens apropa a la història de l'habitatge social de Barcelona. Són moltíssims centenars d'arquitectes que han aportat el seu talent i amb gran innovació. Podem parlar que és un laboratori de l'habitatge, però també és important que les diferents mobilitzacions veïnals han contribuït, entre altres coses, sobretot a reivindicar l'espai públic, la millora de molts espais que havien quedat obsolets com a fàbriques per recuperar-los com aquest espai de cohesió entre tot el veïnat, i avui podem dir que la Marina és un espai on el verd és un protagonista que ens permet connectar tots els interiors d'Illa amb uns recorreguts molt per vianants i molt frondosos i molt verds. En aquests 100 anys, realment, donat que el planejament urbanístic no era tan rígid com altres barris, potser com podria ser l'Eixample, podem veure que hi ha hagut molta exploració de tipologies diferents, de noves formes d'estructurar els habitatges, i realment podem dir que és una mostra de diferents solucions, no només a nivell de com s'organitzen, sinó també com es relacionen amb el carrer, com es relacionen amb l'espai públic i els espais comunitaris.